Ciutadanos i ciutadanes de Catalunya i Catalunya, després d'aquest verà tan alegre, no gens menys que solejat i ple de bons moments, àduc us vull anunciar que abans d'ahir vam celebrar la Diada i que, com cada anus, va ser un dia lluminós. I a més a més... Conxus, Bolaño, que no funciona el prompter. Què hago? Improviso sense cabòries? Un moment, president, un moment, que és que hi ha hagut una petita apagada, de seguida ho arreglen, Però la culpa no és meva, ni del Zapatero, ni de cap altre socialista, No es preocupi, ara posen un generador, quan funcioni tot tornarà... Aleshores, els catalans estan convençuts de tot el que passi La culpa és de l'Artur Mas. Vinga, va, aprofitem que hi ha llum i comencem a treballar, que hi ha un plató aquí nou i gran. Ei, Soler. I xulo. Tranquil, home. Perquè ja no hi haurà més avaries, lògicament, a la xarxa elèctrica. Me n'alegro molt. Però on és tothom? Doncs estan allà preparant-se per actuar, evidentment. Estan una mica freds, em sembla, Vinga, va, senyors. Estranya forma, la que està. Ángel, venga. Estoy hecho un toro. Un toro de Osborne, claro. Venga. Una altra apagada de llum. Esto es culpa del tripartito. Montilla, dimisión. Y Carlos Rovira. Y Josep Piqué. Pues si Piqué ja ha dimitit. Que ja ha dimitido, digo. Va ser la mentida. Algú sap alguna cosa? Bolaño, el generador. Bolaño. Justament m'estava preguntant si saben on està el noi aquell seu? El nou, el Daniel Cirera. Ciruela. Sí, Cirera. el cabeza bombilla. Bueno, sí, ya sabemos ya, sí. Me parece que está en un gag.